Comença l'estiu i les altes temperatures conviden a hidratar-nos molt i a fer algun capbussó per les nostres caletes meravelloses. Mentre nosaltres nedam, els pagesos de Silla ara s'arromanguen per cuir les fruites que refresquen les nostres menjades. Tot i la calor, els nostres agricultors no descansen perquè comença la campanya d'una de les fruites més hidratants i desitjades de l'estiu, la xindri. A Terra Salada us volem dar un consell per mantenir-la sempre ben fresqueta. Teniu dues opcions. O fem el de lloc dins la nevera per posar-la i dins, o abocar-la dins un safareig i deixar-la que nedi fins que estigui ben fresqueta. Sigui com sigui, és el moment de tastar la xíndria eivissenca i quedar amb el bigot ple de llavors i ben xopis. Avui tornem a Sant Carlos per conèixer en Dani Juan, un jove agricultor que mos ensenyarà les seues xíndries i mos darà algun consell per cultivar-les i consumir-les. També tornarem a embarcar-nos per sortir a pescar. Aquesta volta ho farem amb en Marcos, el patró d'un llaüt que mos durà a capturar roges, rascasses, llagostes i molt de peix. Poseu-vos còmodes i parau atenció, que comença Terra Salada. Si passejam pels camps d'Eivissa, veurem que les cases que varen sembrar xindrieres ja les tenen ufanoses i cobreixen les feixes de verd, descobrint ja el seu portentós fruit. Es tracta d'una fruita ideal per grossos i petits, ja que és nutritiva, refrescant, dolça i barata. Tornem per les barriades de Sant Carlos per conèixer un carlista molt verro, en Dani Juan. Es tracta d'un jove agricultor que, com molts altres, ha volgut continuar amb la tradició familiar i ha decidit tenir una explotació agrícola. A la finca de Camp Montserrat no queden sense res i tenen una varietat prou ampla de cultius. Amb ell, però, ens centrarem en la protagonista del programa d'avui, la xíndria. Bon dia, Dani. I salut. Com estàs? Tot marxa i el vostre. Que et mires. Bueno, mira que aquí hi ha una xindrieta, que ja van cresquent a poc a poc i cada dia els hi queda menys. Escolta-mos, ara... on som? On mos has dut? Bueno, us he dut a la finca de Camp Montserrat, és aquí a Sargamassa, i ja veus aquí que tenim un parell de xindrietes. Bueno, jo diria que un parell pagès, no? Bueno, per supost. Quantes plantes trobes que hi pot haver? Aquí, ara mateix, amb aqueixos d'estandes, tindrem unes 2.000 plantes, més o menys aproximadament. I són totes les que teniu a la vostra finca o en teniu més? No, en tenim més. En tenim una altra tanda més. No ara molts han d'acabar, les xíndries. I de quantes plantes trobes que pots tenir en total a Camp Montserrat? En total vam estar damunt les 3.000 plantes, més o menys. 3.000 plantes. I aquestes 3.000 plantes, quantes xíndries et sol produir cada planta? Anant molt bé, unes dos xíndries, tres, estirant molt. Quant sol pesar una xíndria? Si tot va bé, estan sobre els 12 quilos, 13 quilos... Si la xíndria justament mos ha anat molt bé, ha menjat molt bé la planta, arriba inclús en els 20... Ostres, 20 quilos una xíndria? Sí, n'hi ha algun més i tot. Heu aconseguit algun rècord, alguna xíndria que digues, pues un any... Vam tenir una de tants de quilos. Te'n recordes de cap especial? Va, devien estar sobre els 22, 3... Ja és una senyora xindrieta. És que és una senyora xindria, una xindria de 20 quilos. Escolta, en total, idò, 3.000 plantes... Quants de quilos de xindria podeu produir en guany? Pues esperam que... més de 60 tonelades, esperem que hi siguin. 60 tonelades de xindri. I totes aquestes xindris aniran a Eivissa o les exportau o on van? Això queda tot aquí. Tot a Eivissa. Els eivissencs menjant tanta xíndria? Esperem que sí. Déu faça que sí. Escolta, aquestes xíndries són d'alguna varietat en particular? Bueno, aquestes són empaltades... Bueno, són xíndries empaltades en carabassa de la variat Cialoma. I aquestes quan les sembrares, les que tenim aquí? Les que veiem aquí ara mateix es van sembrar a principis de març, més o menys. I la primera tanda de totes es va sembrar a mitjans de febrer. Que en sembrau en tandes diferents per poder-ne anar cuint o per què? Ho sembres en tandes diferents... per no
haver-ho de cuir tot, diguem, a la volta. Uh-huh. Si ho cuis tot a la volta, al final tu tires producció i això, per tant, no t'interessa. Uh-huh. Per tant, fem més o menys escales de 2 setmanes, un mes, més o menys. Quin manteniment requereixen aquestes xindris? Aigua, molta d'aigua. Què vol dir molta d'aigua? Al principi, potser regues una miqueta més sovint de tasta que ferra, i llavors ja, potser la pauses cada 3-4 dies, i llavors, conforme va augmentant la calor i tot això, li ho vas augmentant a rego, més periodicitat. La xindri és una fruita de textura aquosa, porosa, molt sucosa, refrescant i té un deliciós gust dolç. Amb la xindri es menja, es beu i una renta sa cara, ja que es tracta de la fruita que té més aigua amb un 93%. La xindri apareix per primera vegada com a planta cultivada a l'Egipte fa uns 5.000 anys. Fou precisament en el llarg de tots els marges del riu Nil on es varen cultivar l'antiguitat. En el segle X es varen introduir a la Xina, on han arribat a tenir una popularitat tan gran que fins i tot avui es costum regalar xindris amb motiu de celebracions importants. El contingut elevat en aigua de la xindri li confereix propietats hidratants fins al punt que 2 talls de xindri equivalen a un got d'aigua. L'aportament calòric és molt baix, amb només 30 calories per cada 100 grams de fruita i conté pocs hidrats de carboni i quasi 0 greixos. A Eivissa no tenim una varietat tradicional de xindri, però les que cultivam aquí posseixen un gust molt particular a causa dels nutrients de la terra en la qual creixen i maduren. Sense dubte, es tracta d'una fruita ideal per l'estiu que no hem de deixar perdre. En verano, sobre todo en julio y agosto, cuando hace más calor que es fresco. Eivissa, juliol, agost. En la piscina, al mediodía, el tiempo. Ayuda mucho eso, que si te refresca mucho cuando tienes sed. A ver, si son payesas de aquí, normalmente las suelo comprar porque están más buenas, pero no me suelo fijar en el origen. Siempre en el mercado payés, o aquí o en el de San Antonio, pero siempre la compra mi madre, porque es la que le gusta comprar. Sí, normalmente me agrada menjar productos de Eivissa. ¿Con semillas? Sin semillas. Porque me gustan las semillas. Siempre la he comido así, desde pequeña mi padre pues me lo normalizó. Bueno, te la comes entera y luego tienes que quitar la semilla. La manera habitual, ¿no? La comes y luego la escupes la semilla. Sin semillas, no me la puedo comer con semilla, me atraganto siempre. Siempre. La prefiero sin semillas, la verdad. Pero bueno, si me la tengo que comer, me la como de todas maneras. Agafam la carretilla i mos posam a cuir les xindris que ja estan madures. A la pagesia no es pot perdre ni un minut i per això li dam una maneta en Dani. Seguim parlant de xindris i aprenem a identificar les més bones i gustoses. Bueno, Dani, ja estem aquí en les xindris. Ara vull que mos ensenyis a cuir-les. Com s'ha de fer això? Bueno, primer de tot que siguen madures. I això de que siguen madures, com ho podem saber així a la vista? Bueno, a la vista, bàsicament, una mica del seu color. T'indica ja més o menys si són les veixes blanques una miqueta més blanquetes, ja vol dir que està a prop més en el seu punt. I llavors ja més en detall, allí on està connectada la coa de la xindri, en la seva rama, veuràs que té 3 filets que estan secs. I això t'indica que ja està madura. Ja està allí a punt de cuir. I per on li hem de tallar aquesta cua? Bueno, justament pel cap. Ja la tindríem. Així, tal qual. I aquesta ja està. Que això ja està perfecte. I tocant-les o alguna cosa... Bueno, llavors per dar-li... per acabar de definir si estan bé o no, li dones un toquet i si sona més o menys... quan més vidrenc sona, millor. Si sona allí com un so molt, molt apagat, això vol dir que la xindri està... que millor no te la mengis perquè és tot filagassa. No, però aquesta pareix un tambor des que sonen a Benirrat. Ho provam de fer una altra? Vinga, va. T'atreveixes a cuir-la o no? Bueno, a veure si no et faig cap desastre. Bueno, per lo menos cuir-la madura. A veure, jo penso que ha anat bé. Com ho veus? Bueno, podria anar. Podria anar. A veure aquesta... com un tambor pagès. Podríem ballar una llarga aquí tranquil·lament. Escolta, i a partir de que les compram, quant de temps les podem... les... quant de temps aguanten, vaja? Va, aguanten bastant. D'una setmana, 2 setmanes, que aguanten així mig bé, i llavors ja si ho deixes molt més ja està... que no es poden consumir. Escolta, i què té d'especial la xindri cultivada a Eivissa? Bàsicament és el seu sabor i el seu gust. Perquè com és?
És un lli, un sabó molt dolçat, molt bo. A més, té molta d'aigua, que per estiu, quan un allí té sabó queixut, de sol i tot això... Com que fa gola, no? Tinc ganes de xindri. Els de la menja d'allí és refrescant, dolçat i bona. Millor que sota la península i tot. No, això ja m'ho crec, això és segur. I escolta, com podem identificar una xindri d'Eivissa? Com podem saber aquesta és d'Eivissa? Bueno, perquè quan tu te'n vas al supermercat, tenen una pegatina que t'indica que és xindri d'Eivissa, feta a Eivissa. I vosaltres aquestes on les duis? Nosaltres, bàsicament, les duim a Agroeivissa, que és a través d'esquí comercialitzant. I aquesta pegatina la posen llavors allà a Agroeivissa o la posau aquí a la finca? No, és més còmode que fa, quan cuis la xindri, quan la vas encaixant, li poses la pegatina i ja la dus a puesto de distribució, pues, ja posada. Ara volem descobrir el caire més personal d'en Dani, mentre passejam per dins les seues pebrereres i comprovam com ja estan a punt per anar a esplat. Volem saber les seues impressions sobre l'actual vincle dels joves amb la terra. Bueno, Dani, veig que ja tens les pebreretes ben eufanoses, eh? Bueno, podem dir que sí, ja n'estan cuint i res. Això que és pimiento italiano, no? Pebrera italiana. Ah, això és guapo i ben gustoseta. Escolta, com et decidires a fer-te jove agricultor? Com et va venir? Bueno, des de petit he estat vinculat en el camp, el papà és agricultor, els dos güelos de les dues bandes ho varen ser també en el seu dia, i bueno, també és una cosa que m'agrada, he disfrutat, i l'he fet des de petit, vull dir que és com un complement a la meva altra feina que tinc, però això, diguem, em dona una tranquil·litat que, que no m'ho dona tampoc una però, altra cosa. Però tranquil·litat i molta feina, no? Imagina. Sí. Però, bueno, és una cosa que un disfruta i a un li agrada. Què et diuen els teus amics quan els dius que et dediques a l'agricultura i tal? Què n'opinen? Bueno, que està bé. Algú té que dar-li de menjar a la població d'Eivissa. Això està claríssim. A més, tu trobes que l'agricultura és una activitat per gent major? No, realment l'agricultura és una activitat per la gent que s'hi vulgui dedicar, igual que qualsevol altra cosa. Òbviament, t'ha d'agradar, li has de fotre moltes hores, però... És com tot. Si una feina no t'agrada, òbviament no t'hi dedicaràs. I això, òbviament, t'ha d'agradar. És que pareix com que tenim molt mitificat que tota la feina del camp, que la pagesia... Ah, això era una cosa dels güelos, com que no van ser gent jove. Com trobes que podríem combatre això i animar a la gent jove a que emprengués i a que es formés i que es dedicàs a l'agricultura? Bé, jo crec que primer de tot, com tot... Hi ha hagut una petita desconnexió, perquè clar, ara mateix vivim del turisme i tot això s'ha deixat una mica anar, però vull dir, al final també té que venir des de Cateo, que agafin les terres i els tornin a arrencar. I clar, allí al final tens un feedback de tot, de l'experiència i dels teus majors, que llavors passa a tu i al final tot es va transmetent. Vull dir, al final és una cosa que hem de fer tots en general. Inculcar la vida del camp realment està en les nostres arrels i és la nostra història, bàsicament. Molt bé. Escolta, per aquella gent que mos està escoltant i per aquells joves que s'ho estan pensant, et volia que mos explicassis, després de la feinada que implica dedicar-se a la pagesia i quan és el temps de recol·lecta, que veus els fruits, que els tastes i que veus que tot ha funcionat bé, quin sentiment et produeix aquest fet? Pues al final, satisfacció, perquè tu has agafat, has sembrat una planta, l'has sembrat així petiteta o inclús has fet tu la llavor, l'has fet créixer, l'has cuidat mentre s'estava fent i al final, després de dos o tres mesos, segons el tipus de cultiu que passen, des que tu l'has sembrat fins que comences a recollir els fruits, és una satisfacció d'haver fet una feina ben feta, d'haver cuidat, d'haver mimat les teves plantes i haver dat quasi el millor de tu mateix perquè aquest fruit que tu vas sembrar quan era petit hagi dat els seus resultats. Jo crec que al final és una satisfacció, una realització d'haver fet una feina molt ben feta. I de Dani, mos quedam amb aquest sentiment de satisfacció, de realització, i sobretot mos quedam amb el teu exemple, esperam que molts de joves a Eivissa el segueixin, així que Déu et conservi ses idees i moltes de gràcies per haver-mos descobert la teva finca i per haver-mos descobert els secrets i les particularitats de la xindri. Bueno, gràcies a vosaltres i a vos si aconseguim que cada dia més joves s'hi dediquin. Déu faça, estigues en salut. Vaja bo. Adéu.
tot i tenir tancats els hotels i alguns restaurants, els nostres valents de la mà no han deixat de sortir a fer feina per proveir-nos de peix. Gràcies a la pesca artesanal i sostenible, podem gaudir d'un bon mos de roja, rascassa, rata o un gall ben gustós i delicat. Hem quedat per sortir a pescar amb en Marcos. L'ajudarem a salpar xarxes i triar peix i parlarem amb ell sobre les virtuts del peix de roca i les particularitats d'aquesta tècnica de pesca. És una pesca que requereix paciència, sort i molt de coneixement. Bueno, Marcos, de quan ençà et dediques a la pesca? Bueno, a pescar, des d'aquí era un garrit petit, tota la vida, va. Ho dus en la sang, idò? Sí, más o menos. I professionalment? Professionalment fa, res, 4 dies. Avui anem a pescar en xerxes, no? Avui anem a pescar en xerxes. Però tu, a banda de xerxes, has pescat o pesques amb cap altre ormeig? Sí, pesca amb palangre, sobretot. Amb palangre, i en aquest hi dediques més? Bueno, m'agradaria que el que ve, un cop que el que ve. Però bueno, un bagre, una rolla, molts de gatons. Molts de gatons. Escolta, avui anem a calar per aquí dalt. Què trobes que agafarem? Agafarem el que Déu vulgui. Espero que gatons no. Bueno, algun que se'n pot caure. No ho sé. Proposta quan un paio de rascassa. Perquè que ha escalat en terra, vull dir, en terreno de roca. Sí. No has escalat en els blancs. No. Escolta, tu tens fills o alguna que trobis que els agrada la mar també o no? Bueno, en tenc tres. Per falta d'un en tenc tres. Tres, ah, carai! No quedes sense res. I algun trobes que et sortirà pescador o no? No ho sé, ara mateix no ho sé. Ni a tots els tres els agrada la mà. A tots tres. Ja no es pot. Perden el cul per venir a la mà. Ai, no. I t'agradaria que un d'ells et sortís pescador? Jo m'agradaria que els tres es dedicassin a la mà. No m'importaria. La vida de pescador, d'un pescador de palangre o de xerxes, trobes que és una vida sacrificada? Per jo no. Per què? Bueno, suposo que ho fas també un poc per gust. Perquè tu venir aquí, això... Allò no m'acosta. Suposo que n'hi haurà algú que li costarà més i algú que li costarà menys, no sé, allò no m'acosta. I marejar-te? T'has marejat mai a la mar? Marejo més a casa quan arribo a casa que a la mar. Bueno, escolta, Marcos, anem a la pesquera a veure si trobam cap peix de mida i cap cosa guapa. A veure què sortirà. Doble. Vinga. Arribam en el punt on en Marcos té les xarxes i l'ajudam a salpar-les. Ara fem servir una maquinilla que mos ajuda a poar-les des fons de la mà. Per als nostres güelos, les úniques maquinilles que feien servir eren els seus propis braços. S'ha d'anar en seny i estar molt atent per deixar les xarxes ben clares per tornar-les a calar, triant les pedres que es puguin i mirant de no destrossar-les en cas d'haver-hi alguna enganxada. Escolta, quina profunditat sols calar les xarxes? Bueno, això va en funció de la època. En si hiverna menys i en si estiu així com va augmentant la temperatura, doncs te'n vas anant a més d'aigua. Això perquè el peix en sofret torna en terra a estar més a recés, o com funciona això? Bueno, sí, quan comença la temporada està més en terra i llavors, quan comencen a haver-hi barcos i tanta història com hi ha, pues, se'n va tot més a més aigua i bueno, ja te'n vas a més aigua. Escolta, per pescar les xarxes com estan fent ara, quins requisits, quins permisos hem de treure, quins permisos hem de tenir? Has de tenir un barco de llista tercera, has de tenir titulació de patronia, mariner pescador, has de tenir llavors una sèrie de cursos de formació bàsica, seguretat a la mà i ràdio i sanitari, i bueno, un parell de titulacions que cada 2x3 caduquen. I escolta, llavors per barco, per exemple, quantes xarxes pots dur?
Pues más o menos crec que són 40. Vaja, crec, no ho sé, i si són dos són 80, crec. I llavors, aquestes xerxes, per exemple, cada xerxa quina longitud té? 50 metres, més o menys. I d'alçada? Pues entre un metre, depèn, cada pescador llavors les fa, però si solen tenir 1,80 m, 2 m, 2,20 m, més o menys, 2 m. I aquesta xerxa, per exemple, que té com 3 capes, no? Sí, té... Com funciona això? Bueno, tenen sa tela, o sa broma, que li diuen els mallorquins. I llavors per banda i banda té estermall. I això per què serveix estermall? Bueno, estermall és el que fa que quan pega un peix a sa tela, pues faci bossa i el peix no puga, bueno, recular. Vol tornar que... endarrere i ja fa una bossa i ja, bueno, ja no pot tornar endarrere. I bueno. Bueno, veig que va pujant alguna pada, alguna rascassa. Sí, poca cosa més avui. Perquè almenys hi ha bon temps i sí, estan tranquils. Sí, bon temps. No l'han d'agafar tot en un dia, en el peix. No. Si no, demà no hi podríem tornar. Si no, demà no hi haurà res. Les xerxes estan documentades des de l'any 8300 abans de Crist i actualment és un ormeig de pesca utilitzat arreu del món. És el mètode principal de pesca moderna per a captura de peixos i crustacis. Es calen les xerxes el dia abans, després de les 4 de la tarda, i es salpen ben de matí per pujar el peix viu i fresc. Solen tenir 1,5 m d'alçada i 50 metres de llarg. S'aguanten dretes gràcies a que la part inferior tenen una línia de ploms i a la part superior una línia de suros. Estan provistes de maia i termall. La maia és on s'enganxen els peixos, mentre que el termall és una capa molt més ampla que fa que la xerxa hi faci bossa. Com queden immòbils en el sòl de la mà, això fa que siga una tècnica de pesca prou sostenible en tant que no desfà el fons marí, ja que l'única cosa que pot fer moure-les és un micó de corrent. Amb aquesta tècnica a Eivissa s'hi solen agafar roges, rascasses, dèntols, molls, llagostes, molleres, encara que també s'hi enganxa algun llavió i algun crispell. Sé lo que es una roja, o sea, si me pones dos la sabría diferenciar porque soy cocinera, pero ahora mismo no sé lo que es una rascasa. ¿La roja? Más o menos. Sé diferenciar entre lubina, mero... Però, o el dentón? No, ninguna de les dues. La roja és el seu color i la rascassa de meter és més grisenca, gris, però sí, perquè a més l'he anat a pescar. Les dues coses l'he anat a pescar quan era molt jove. Sí, a la parrilla serà millor, no? O, no sé, frita. A la parrilla. Menos grasa, mejor. Es que en casa no como mucho pescado. La roja m'agrada molt embullit i també oberta per mig, com a l'espatlla. Si el ojo está como muy brillante, está bueno. Si está como que muy adormido, no sé cómo explicarte. Es solamente de ver la diferencia, un ojo bueno, un ojo malo. Si está rígido ya se ve que no está bien. También... Si es de anzuelo, porque hay muchos que son de Fish Factory, que son de estos de pecera, ¿sabes? Y a mí generalmente no me gusta comprar de eso. No. Siempre me han dit que tenía que mirar los ulls. Si los tenía clars y es que era el peix, era recent. Pues igual que la sandía, el pescado lo compra o mi abuela o mi madre. No lo suelo comprar yo, la verdad. Amb les xerxes salpades, ara mos queda la tediosa feina de triar el peix. Els més petits passen per maia, però en els més grossos els hi hem de buscar esclar. Això ho aconseguim localitzant la corda de suro o esplom i des d'allí anar traient capes de xerxa fins que només mos queda puar-lo i directe a la tina. Pareix una feina fàcil, però requereix anys d'experiència i s'ha d'anar en seny de tornar a deixar la xerxa bé perquè no hi hagi embulls a l'hora de calar. Thank you.
Marcos, ja ho tenim tot fet ja, no? Quasi, quasi. Ja tenim el peix salpat, les xarxes salpades, el peix triat... Tota aquesta feina la fas tu tot sol? Sí, de moment la faig tot sol. I es pot fer realment tot sol, tota aquesta feinada, un tot sol, sense cap ajuda? Sí, cap pega, cap problema. Quant tardes a fer-ho tot? Depèn del dia del peix, de la brutor que agafis, sobretot, principalment, les pedres... unes 5 hores, 4-5 hores. 5 hores? Sí, més o menys. Però tu a quina hora t'aixeques per venir a pescar? Depèn del dia, depèn de la zona i... Però, si hi ha que anar més lluny, imagina que t'aixeques abans, no? Exacte, depèn. Escolta, i tu qui et va ensenyar a pescar? Bo, no ho sé, la veritat és que no ho sé. Jo ja, el meu pare, en Pau Descansi, ja em va ensenyar la mà i des d'allà sempre he anat a la mà. I de va ser ell que et va, diguem, inculcar un poc i et va inspirar un poc? Sí, sempre, sempre. Escolta, quin és el peix que hem agafat? És tot peix de roca. Mm. I et volia preguntar quina diferència trobes que hi ha entre el peix de roca i el peix de baix fondo? Bueno, a part de la coloració que té els peixos, que els peixos són més foscos damunt la pedra que damunt el fang, com és lògic, que... Bueno... L'alimentació també canvia un poc. L'alimentació suposo que també deu canviar alguna mica, però bueno, que tampoc... Bueno, no sé si realment el gust del peix deu variar o no. Tu trobes que canvia o que no? Jo penso que alguna mica quizás sí, però molt no crec que sigui. Tampoc hi ha molt. No, jo penso que no. Escolta, quina és la peça més grossa que hagis agafat o la que més, més il·lusió t'hagi fet agafar? Quina trobes que és? Pues no sabria que molt bé que dir. Algun dèntol, algun enfós? Sí, dèntols, enfosos, sirvis... Enfós diuen que ara n'hi ha menys. Tu trobes que això és veritat? Això és mentida. N'hi ha els mateixos? No, els mateixos no, els que s'han pescat ja no hi són. No, bueno, això claro. Sense cap duda. Però diu que abans s'agafaven més. Hombre, però també s'agafaven més roges i també s'agafaven més dèntols i també s'agafava tot, o sigui, va tot en relació. Escolta, el peix, llavor, perquè n'hem agafat de diverses classes i de diverses mides, quines classificacions hi ha llavor del peix? Bueno, el més petit va una selecció i el més gros va una altra. Que en feis dues seleccions, idò? Sí, gros i petit. Gros sí, i petit, sí, sí. Que vendria a ser com fort i morralla. Bueno, no, la morralla va per una banda, la rolla va per una altra, les caces van per una altra... Uh-huh. Bueno, cada espècie té un poc el seu preu i la seva distribució. És a dir, que no és homogeni, no? Que cada varietat té el seu preu i la seva classificació. Va variant. I tu quin trobes que és el peix més demandat a Eivissa? Vull dir, quan vas a un restaurant i això, què trobes que és el que més demanden els consumidors de l'illa? Roja, gall, enfós i dèntol. Roja, gall... Els quatre més bons, naturalment, té sentit que ho siguen. És el que més van tenir. I el que més es agafi amb aquest tipus de pesca? En xarxa? Roja. Roja, essencialment. Roja, escassa i sèpia en temporada de sèpia. Quan n'hi ha, perquè ara... Bueno, ara ja no. Malo, no? Ja n'hi ha poca, sí. Bueno, escolta, Marcos, moltíssimes gràcies per haver-nos ensenyat la pesca de xarxes. Estem contents d'haver vengut. M'ha trobat tan bon temps, mos hem salvat. Sí, sí. Així que gràcies per haver-nos explicat tantes coses i tan xules. Gràcies a vosaltres, estic molt content que hi vengut. I doncs, salut i alegria, mos tornem a veure. Sí, hasta una altra. I amb els dits plens d'escates acabam el programa d'avui. I com sempre, amb una dita ara relacionada amb la Rosa dels Vents. Així que la dita d'aquesta setmana és... De llebeig, aigua veig, aigua no veig. Que vol dir que quan ve vent de llebeig sol ploure bastant poc i arruiximades petites. Us espero la setmana que ve aquí mateix, a ca vostra, a Terra Salada.